El campanar de l'església ha estat avui matí al centre de totes les mirades a Binissalem. Després de dies de preocupació, una grua ha davallat la campana mitjana des dels 60 metres d'altura que fa el campanar. El que eren les anses de la campana estaven en molt mal estat. Se va tramitar per via d'urgència en el Consell per poder davallar la campana, perquè hi havia perill que caigués a dins el campanar. El davallament s'ha fet sense cap problema i la campana s'ha col·locat davant l'església, on molts veïns s'han acostat per veure-la i fer-li fotos. Se davalla una campana de 200 euros cada dia. I vulguis o no, si segueixes una mica la vida del poble, era important estar aquí i fer una foto. Això és un aconteixement que no se veu cada dia, ni Déu sap amb anys. La campana pesa 528 quilos i va ser fusa l'any 1664. Està catalogada com a bé d'interès cultural i el Departament de Patrimoni del Consell en supervisarà el projecte de restauració, que probablement s'haurà de fer a fora. S'han de fer tallers que estan a fora, fins i tot de l'estat espanyol. La majoria se fan de tallers alemanys. Es calcula que la reparació costarà, com a mínim, 10.000 euros. I de quin veig?